Les línies centrals eren segmentació vertical, segmentació horitzontal, bretxa salarial, sostre de vidre, tots els elements que fan que siguem tenint una presència diferent i diferenciada en el món laboral les dones respecte dels homes. Els reptes de futur és un repte que té a veure amb el que ja estem fent, de fer-ho amb més intensitat. Clar que es necessiten reconeixement a les dones, i no només perquè ho tenen més difícil, sinó per tot el que produeixen. Aquestes dones hi són perquè fan coses magnífiques, perquè estan fent una aportació a l'economia, a la terra, al que és el país, que no es visibilitza, i això és el que hauríem de canviar. És molt important que reconeixin a les dones en aquest sector. Hi ha moments que no estan reconegudes. Sempre es parla de que el pagès, l'agricultor, el pescador, i les dones sempre estem una mica en segon terme. Nosaltres fem vins i oli. Demanen pel meu marit i no per mi. Llavors jo els dic, no, podeu parlar amb mi, que jo us puc dir el mateix. En tots els sectors cal més presència femenina, jo penso. No només en els llocs de decisió, bàsicament perquè hi ha moltes coses que veus que són masculines i parlen molt, no, de la conciliació. La conciliació és molt difícil i s'ha d'anar fent feina en aquest sentit. És una petita masia, molt guapa, que tenim una mica d'hort, una mica de tot, però per nosaltres. Mira, si s'ha de plantar mongetes, plantem mongetes, les patates, recollir patates, tot el que és del camp ho he fet jo. Jo era la gran de 4 germans que anava darrere el meu pare. I el meu pare, moltes vegades pensava, ojalà plogués, que em deia, avui anirem a collir avellanes. No ho entenia. I sort ell he arribat on he arribat. I llavors el meu fill va muntar l'empresa de fruits secs i també l'hem ajudat. M'està molt bé perquè així es veu la feina que fem i després ens dona, clar, visibilitat i que estem fent coses. Participem a crear. Clar que hem d'anar ocupant aquests espais. Vull dir que fins ara érem molt ocupats pels homes i nosaltres també hi som i també creem coses i també tenim la força i tenim les qualitats per ser-hi. Sí, clar que n'hi haurien d'haver-n'hi més, i tant.